Avui he vingut a entrevistar-vos per la CELE, a conèixer, a veure quines són les vostres sensacions sobre aquest examen tan temut. De moment ja he vist coses que no m'agraden, i és gent a les 9 del matí, a les 9, quan l'examen comença també a les 9, corrent, fotent uns sprints, mascareta en boca, asfixiant-se, perquè arriben tard a l'examen. I he vist com 7 persones d'aquestes. Nois, noies, puntualitat, puntualitat. Quim, tens l'examen de mates en 5 minuts. Com et sents? Bé, he fet el científic durant el curs, o sigui que... Ah, has fet el científic i ara vas a examinar-te de mates del social. Sí. Llavors vas molt sobrat. Bueno, espero. Què és el que més domines de mates? Derivades, suposo. Derivades les toqueu bé al científic. I allò que pot sortir si surt et pillen? Algun problema potser, no, Quim? Sí, algun problema de funcions. Problemes de funcions no dominem, no? Carències. Doncs et deixo, Quim, i repassa problemes de funcions que em fas patir. Repassa, sisplau. Quim, Gerard, com us ha anat? A l'inici una mica tontat, estava molt nerviós, però al final ja ha anat millor. No has pogut demostrar que vens del científic? No. No ho notaran els correctors. Decepció. No diran, aquest xaval ve del científic i es nota. Això no passarà. Ni de conya. Jo no vull anar de flipat ni res, però crec que ha sigut bastant fàcil l'examen. Pim-pam, pim-pum, ho he fet tot bastant bé. Potser recalculant, ara em dono compte d'alguna cosa, però bueno, en general, a tope. Primer dia de la CELE. Us heu tret un pes de sobre amb caste o com us heu quedat després de fer l'examen? Igual, no sé, tampoc m'importava molt, no havia estudiat res. Anaves amb els ulls tancats, és que castellà que pots estudiar. Sense pressió de no tornar a fer un examen de merda de castellà a la meva vida. Avui teniu més exàmens? Física. Jo CTMA, Ciències de la Terra. Hòstia, potser ets l'única persona que fa això, eh? Érem 3 a repàs. Què menges? Un palito. Ai, tinc dònuts. Voleu dònuts? No. A veure, si em dones un dònut, doncs jo... Pots aguantar? I tant. Mira com els cuido. Hòstia. Mira quin soroll Però fan. per què enfoques? Què estàs fent? No ho Quin sé. sentit té això que acabes de fer? No ho sé. Com ha anat l'examen? Hem fet castellà ara. Sí. Castellà... Prou bé. És que jo les preguntes d'anada no me les sabia, No heu llegit nada? No. M'ha tocat una profe més borde, tio. Del tribunal? Del tribunal, una senyora, Sí, què t'ha fet? no sé com es diu, però era molt borde. Crec que ara l'anem a buscar i li diem 4 coses. De una, Ens ha començat a vacilar. Ens ha dit, bueno, vosaltres sempre utilitzeu llapissets de colors i coses d'aquestes i això no ens agrada, no sé què. I jo, perdona senyora, cálmese, I jo li he preguntat, oye, però si jo he fet fonaments i l'altre ha de fer mates a aquesta classe, home, però jo ho he dit això al principi, que no escolteu, no sé què, la Que gent potser no d'avui l'has en dia... escoltat molt, tu tampoc. A veure, jo l'he escoltat. Has arribat tard, crec. Jo he arribat tard, si jo arribo sempre 5 minuts abans. Jo crec que les primeres impressions han sigut bones. Sí. Sobretot, no sé, vosaltres. Bé, molt bé. S'esperava més fàcil, jo crec, però dintre del que cap, bastant. Sí, a veure, jo estic entre el 3 i el 10. Jo Més crec o que he menys, aprovat. Sí. O sigui, estic molt content amb els resultats. Sí. Es nota que he estudiat molt perquè al final és pencar, Tu t'ho has currat, oi? Jo intento sempre no només mirar-me el dia d'abans, sinó estar tot el curs. Al final no és un examen que es demostri l'última setmana de preparació, sinó és tot l'any haver anat a classe, haver treballat, no fumar porros. M'agradaria estudiar a la Pompeu, però bueno... Però què? A economia. Hi ha futur amb economia, jo ho veig. Soc un tio així intel·ligent que li agrada veure on hi ha futur i economia de la Pompeu... Tu ets mogudet, Pablo? Soc mogudet, jo soc molt mogut. I vosaltres què voleu estudiar? Jo, enginyeria biomèdica. És alta, no, la nota per això? Sí, és un 11 amb 8. Hòsties. Bueno. Jo vull fer dret, si entro a la Pompeu, però és que és un 11, allò. Jo amb història em trec el rabo. Vull que quedi... Les pastilles han ajudat molt en aquest examen. Heu pres drogues? No, droga no, és una pastilla... Foten cafeïna i només et concentres en una merda. La porto una setmana estudiant amb les llums tancades i un ordinador i 8 hores i et mous allà i no et mous. Crec que t'has drogat molt fort. No. Sí, crec que no saps ni el que t'has pres. Voleu que us ensenyi? Sí, ensenya'ns-ho. Ensenya, No, és un Bernat. tipus de pastilla que està molt bé, Jo també me l'he pres. Sí, no, Nena, però acosta't. Ja se les ha pres ella, també, També. No, clar, aquesta és la I tu, això ara vas repartint droga per tota la gent. No, aquesta és per mi, perquè et val 25 pavos. Bernat, deixa això. Deixa això i estudia. Deixa això i estudia. Hòstia! M'acabo de donar un flash. Mirall trencat és el Sí. que té... Ah! Es dona compte ara. Un gras, que no. És que crec que no m'havies mirat a la cara en tota l'estona. Crec que no m'havies mirat a la cara. He vist bastants vídeos. Aquest home és un grande, ha fet uns resums molt guapos. M'estàs tocant molt, Bernat? Broma, és broma. T'ha fet il·lusió, T'ha fet il·lusió. Berta, Elia, com ha anat el primer dia a la CELE? Classe està molt nerviosa, m'ha anat bastant malament. Mates m'ha anat bastant bé. Jo, bueno, al principi en castellà estava bastant segura, però no ho sé. Heu mirat les respostes? No Sí. volia fer-ho, però ho he fet. És que costa no caure en la tentació de mirar a veure si ho has fet bé o no. I a part sempre hi ha el listí de la classe que diu sí, era aquesta la resposta. Sí, però a vegades aquests s'equivoquen, has d'anar en compte. Com ha anat, Ari, el primer dia? Caste prou bé i mates
Com t'ho dic? Bastant malament. Bueno, almenys no crec que entri a la carrera. Quina nota necessites? Un 12,4. Per entrar a dret més a la Pompeu. I els exàmens de demà, anglès i català, com els portes? Crec que bé. Anglès, català i empresa tinc demà i demà més chill. I quan acabi la CL, l'últim dia, imagina't, surts de les portes de la universitat, arribes a casa, què fas? Festa. No vaig a casa, no passo per casa. No passes per casa durant molt temps. Sí. Expliqueu-me alguna història, alguna anècdota que hagi passat a l'institut. Bueno, en su clase suelen meter palomas dentro de clase. ¿Has metido palomas dentro de clase? Sí, es una afición que tenemos. Tiramos trozos de pan por la puerta. ¿Hacéis caminito? Hacemos caminito, sí. Y cuando está la presa dentro, pues... ¿Os la coméis? No, hacemos un movimiento raro y empiezan a volar. Nosotros lo hicimos una vez en clase de inglés y la profesora no supo qué hacer, pero bueno, sí, tenemos un vídeo también. Se ponen como el Frank de la jungla, pero en clase. El tema de repassar a última hora. No funciona. Per què no funciona? Jo crec que sí, Jo crec que també. O sigui, jo crec que tot m'ha començat a entrar a última hora, a la nit, a les 12. He començat a estudiar, de veritat. Jo sense estrès no estudio, perquè si no, dic, bueno, és que encara queden dies. O sigui, 2 dies abans, bueno, no, encara no, un dia abans llavors reacciones. Dius, hòstia, despertes. Acabeu de sortir de l'examen de català. Quines són les vostres impressions? Com ha anat? Bastant bé. Més fàcil del que em pensava. Sí, molt millor que castellà, això s'ha de dir. Sí, molt millor. I el verdadero falso de l'opció molt més fàcils, veient els teus vídeos de Mirall Trencat, sortien tots d'una. Ara toca anglès. Anglès és chill, Tenim no? una bona anglès sempre és chill. Ara estudiarem. El que passa que jo no sé com farem el listening, perquè quan estan llegint les normes jo no entenc ni res que diuen. Tinc por de que em posin un casset del 84, que hi hagi 5.000 d'eco, no escolti ni la pregunta. Llavors, això em preocupa una mica, però bueno. Expliquem alguna anècdota d'institut. No podem, perquè jo almenys, amb ella, anem a la casa dels friquis, som els del científic, no hi ha res interessant, no hi ha molt moviment. Això ho veuran els teus companys. Ja, és que ja ho saben. Som uns friquis, que som uns friquis. Hòstia, vaya equip de futbol, Vols sortir tu també? Pots posar aquí, quan estudiem pels exàmens, a vegades adoptem conductes una mica addictives. Ja sigui menjar, ja sigui tema de masturbació, també inclús. Vosaltres us ha afectat en aquest sentit? Què has fet? Què t'ha passat? Menjo molt. Fa croquetes, ma mare. Hòstia, com te les empasses totes, Són de carn, saps? De carn. M'agrada més de pollastre, Et falta calle, I els altres heu abusat d'algun menjar? Cafè, sobretot cafè. Cafè, Però igual 2 o 3. Hòstia, ja ha superat un límit, Porto dònuts. Em queden 2. Algú vol un dònut? Jo. Mira com us cuido, com us mimo. No, això és per l'altre. No, ja ho sé. Quin voleu? Decidiu. El senzillet, el clàssic, l'original? Sí, l'original. El mític. Vale, doncs agafeu-lo. No, tranquil, jo estic atento. Bueno, algú vol afegir alguna més? T'has quedat amb ganes de parlar, crec. Què vols dir? Vols dir alguna cosa? Subscriviu-vos al meu canal de YouTube, Gozalo, que hi ha una pel·lícula que es diu El Gran Dia, que l'he fet pel meu treball de recerca. Hòstia, aquest spam, molt desagradable. I seguiu-lo, que els seus vídeos són molt útils per a la selectivitat. Ho has compensat bé. Em deixes dir una cosa? I tant, endavant. Jo sóc molt partidari de, abans de cada examen, ingerir xocolata negra o cacau pur per activar més el cervell i estar més preparat. Fas molt bé fent-ho i fas molt bé dient-ho a la gent. Doncs moltes gràcies per aquest consell. I a tu pel dònut. Bueno, espera que se l'estan menjant, que potser no et queda dònut.